Abans es podia passar per sobre aquell pont i anaves ja, agafaves un carrer que anava directament al monestir. Però ara l'han tallat, ja fa temps que està tallat, ja he vingut 2 o 3 vegades i el veig tallat sempre. Sí. Te'n dones compte? Aquest no va a veure el monestir, aquest va a veure el bar. Directe al bar, eh? No, en comptes de passar per aquí i veure el bonic, no, cap aquí, directe. Aquí perquè vindre aquí i no passar pel monestir ja serà l'hòstia. Aquí val la pena entrar aquí al claustre, que és gratuït i és molt guapo, eh? És una visita llarga, eh? Let me show you something. Aquí havies passat per aquí. Préstec de bicis. Està tirant amunt. L'inaugurarem. Jo ja l'he inaugurat a peu, però... Sí. Anem-hi, abans no vinguin bicicletes, el deixem passar aquest home.